El mitjà de comunicació La Directa ha publicat aquest mes que diversos ajuntaments catalans han destinat centenars de milers d'euros a allotjaments temporals per famílies en situació de vulnerabilitat o persones sense llar o acabades de desnonar. Uns diners que s'han gastat a través d'operadors turístics i en el cas de Santa Coloma de Gramenet són coneixedors que s'han gastat entorn 2 milions d'euros en allotjaments temporals, dels quals 791.000 euros, segons ha publicat la Directa, s'han gastat a través d'un sol operador turístic que és BCD Travel. La CUP Gent de Gramenet revertirem aquesta situació i ho farem amb la recuperació dels habitatges buits existents a la nostra ciutat, en la creació d'un parc d'habitatge públic de lloguer i en l'aplicació d'un lloguer social obligatori per a les famílies en situació de vulnerabilitat, veïns i veïnes de la nostra ciutat. Això suposaria una solució digna i estable pels veïns i veïnes de la nostra ciutat i també un estalvi per les arques municipals.